també saludar a Vicent Gallà i Rafa Txell, que també són artistes. Vicent és més novel, quan Rafa ja està més curtit en el tema, que este tema sí que m'ho són les que plantaran tots els de la xula. I aprofitem el moment per a si hi ha una persona que vulgui fer alguna pregunta. Jo penso que ja podem obrir una miqueta el debat. Mira, Vicent. Podria saber que a l'hora de fer un concepte, de fer una falla nova, què es fa ser? Què es fa ser? Com els projectes, com les comencem? Mireu els dibuixos de la tele? No sé, és que... Home, jo personalment, si és infantil, sempre tinc temes guardats. Jo vaig en carpetes a l'ordenador i vaig guardant temes, sobretot si encara temàticament, i me documento i vaig preparant-ho. Si és gran, sempre esperes un poquet a muntar un projecte arreglo la crítica. També de les que hi ha comissions que venen i te diuen vull tratar el tema este local i sobre ahí treballes en ells. Jo personalment en el CIRA és una comissió que te venen els poetes de la comissió i te diuen mira, me voy a tocar este tema i ja no me acuerdo com lo desarrollem. Però jo ja intenté abocar el tema que ells poden o que va ser un moment. No sé, cada un té un infantil de jo temàtic. Sí, igual és buscar també una idea general i després ja va desenvolupant. El que estem prou també limitats en el tema del pressupost, perquè no podríem... Es queden moltes coses en llibre. No sé si és el vostre cas. Però fem pràcticament la meitat del que voldríem fer. Tenim més idees del que podem desarrollar-nos. Yo, por ejemplo, el tema de si tratar un tema o tratar otro tema es un poco dejarse llevar. Yo, por ejemplo, también, por poner un ejemplo, yo llevo plantando 3 años, bueno, voy a plantar 3 años en la mina de Calas. Sin embargo, por ejemplo, el primer año hice una falla que iba sobre Malajama, que era una falla sobre temática de la India. Y después pensándolo, me llevó a la conclusión de que esa falla, por ejemplo, la hice porque yo llegué a la mina de Calas sin conocer muy bien a la gente y me planteé, o sea, ¿qué es lo que le puedo hacer a esta gente? Y pensé, desde el desconocimiento, cómo sería. Y me imaginé la falla, una falla repleta de pequeños malagas. Es una falla en Valencia que es de gente muy... Sí. O sea, me imaginé una falla repleta de pequeños malagas. Después ellos sí que también la falla de Mente Cadaso, les gusta mucho el tema de la mora, así como el rollo oriental. Y visualicé esa falla. Después, por ejemplo, al año pasado era una experiencia un poco personal. A mí el año pasado era un poco el ciclo de oro de las artes y las letras y una falla en plan didáctico sobre eso. Lo que pasa es que en verdad le metemos cosas personales y bueno, en verdad yo creo que lo bonito es que por ejemplo, yo creo que una de mis fallas, si vas a verlas, realmente puedes llegar a conocerme a mí personalmente, porque estoy formando ahí, sí, por ejemplo, los grafólogos, una cosa, no sé si me estoy desviando mucho del tema, pero si los grafólogos con una firma o con la forma de escribir le pueden llegar a desarrollar su personalidad, pues viendo una falla de mesa, pues también yo creo que es muy también eso, que cuando veáis fallas, a ver fallas, intentéis pensar en qué persona hay detrás de esa falla. A mí por lo menos me gusta hacerlo. Y por ejemplo, acabando ya para cerrar el ciclo de la Universidad de Calaso, este año la falla que voy a hacer va sobre Karaoke Valencia, que es una falla sobre las canciones típicas populares valencianas. Y yo creo que si hubiese planteado una falla que no fuese la Universidad de Calaso, nunca habéis hecho esa falla, porque también es un poco de la experiencia. He llegado a conocerlos y gente muy valencianista y quería hacerle una falla es un poco a medida para ellos, una falla de temática valenciana. Entonces, lo bonito también es ir variando y para no hacer siempre lo mismo, intentar darle un poco la vuelta a la tortilla de año a otro. Pregunta más
hecho la que iba de la Rita Barberá de la Fallera y dice a la chiqueta, que es la frase, a la chiqueta y digo el nom i la Fallera Major. I se va anar preguntant el mateix. I jo veig que aquest és això. El graciós i el curiós és que tu veus una idea que m'has per mi i una idea totalment diferent, parlant del mateix tema. Sí, però jo dic antes... Però està el senyor l'artista que cada un pot dir una cosa, però bueno, és dir, quan tu tingues a tocar el seu. Sí, però abans de... I cada un la planta d'una manera, un tema recurrit, però... Però abans de desenvolupar alguna idea que tens específica, que no s'ha tocat... Jo la que més pagas t'idea era la de tot un any, i se'n falla parlava de tot un any des d'un taller, concretament del meu, a més és uns garats, anava el meu pare tot el taller i tot, però jo veia que allí la xica s'animava, que eren artistes ja refrescats, i jo estava superpagat i se'n falla perquè per mi no homenatge a la nova història, perquè se la feia la resultat, tu era regla i ostres, la vaig a fer perquè sempre ho diu, la falla que jo vull cantar, però no homenatge a tots els artistes, el principal era mon pare, era el que m'havia donat a mamà d'esta feina, i a partir d'ahí vaig desenvolupar, però jo vaig desenvolupar un tema de tot un any, que era dins del taller d'un artista, però eren tots els que es dediquen a la falla, i tot el que el deia jo veia, li agradava la falla i jo ho mantenia, i és el que més paga per estar en la falla i veure que no mira, el bon fallet, mira, el bateig, mira això, mira allò, i ostres, que s'han tingut, no llegint els versets, que jo crec que el més difícil de la falla, per a mi, és que la gent entenga en la escenografia, simplement la falla, que no es tinga que apoyar en el casset, però sí que és necessari, sobretot en les grans, però jo soc el que va 2 vegades a veure la falla, entre el vaig, me pega un impacte, i el següent ja vaig, i ja sé l'impacte que vaig a tindre. Entonces, cuando comencé a trabajar, se llegir una crítica y ves y desarrollo, entonces es cuando comencé a decir que ya yo siempre seguro de ser comunista, yo me encanta, yo la forma de caricatura que veían de ella, me encanta, pues el libro de Ramírez, pues la chica que no te tú vas allí, te va a pegar al equipo, ¿no? Tú vas y veus, y yo creo que hice un punto, tornando a lo que llevan los jurats, la chica que no pues sin embargo vas allí y man, aparte de estar en ese, eso es de raro. Això dan fons, això és... I veus, realment, jo crec que no que vaig ajudar el dissabte allà al Gremi, no vaig entendre l'Instagram d'un equip de falles ni coses així. Per això t'he dit en el tema anterior que a vegades que un company, pues, que me va veure convida, que t'entén el que està fent. I tornant al tema, pues, és més bonic esplayar-te i sempre treure coses teues. Jo de normal sempre us he tenit que a mi m'agrada. La meva falla no plega de donar una idea, la meva falla i la meva filla no plega de donar una idea. És a dir, està el papa, vull que et parles d'això. En el desarrollo que improviso una falla de la meva filla, en la que un dia ella volia ser veterinària. I vaig desenvolupar una falla amb la xiqueta tenia 678, aquí va ser, pues potser la falla això va. Per a mi, com a artista, hòstia, és un... Però és esplaiar-me en una idea i precisament poder resumir que com a artista és meravellós, penso jo, i si damunt la gent que la veu, la metem en la falla i tot, pues agradar, i és una carpeta més. I és això, ho vaig per allí des del corriente, crec que tot el món, quan té l'aspiració apunta i aguarda, i no té que vaig a Sant Rosa. Això, el de casa a mi és una falla que dos falles que van tratar con enterraré, los famosos pecados capitales, de maneras de concluir. Bé, jo m'agradaria que participar més. Vicent. Per arrencar una mica les bèl·liques del mes. Què opineu? No, què opineu? En els ninots que, bueno, les figures que alquileu. O que alquileu vosaltres, que alquileu que s'alquila en general a l'Espanya. Que darrere l'altra, a l'hora de competir, la competitivitat no és la mateixa. Perquè hi ha falles que quan a l'hora de cremar, sobretot infantil, gràcies que passa, estem en l'infantil, sé que quan van a cremar sols queden com bastonet de mig. Perquè l'altra meitat se l'han portat l'artista i tal. Això se tenia que figurar, no? Què opineu? Jo si era de xurar, jo vaig a xurar l'opinió. Si el dia de la que m'has portat mitja falla, jo no posaré l'opinió, perquè jo xuria l'opinió. Clar, però és que a l'hora de competir, jo tu no és el mateix. Jo xuria l'opinió. Jo he anat a aquesta edició de l'Open Sense Gas. El conseller de Paco Gómez estava allà en plat
vaso, se falla, se queda o no se queda. Forma de evitarlo, indultando el dinero a la Junta, pagar tus dinero a la Junta, y sigue, es que en propiedad de la Junta, ya no puedo ganar de allò. Això són coses... Jo crec que és així, però si tu com a jurat te presenten una cosa que no es que tu la no puedes dir, no, és que això no diràs, que això s'ho van portar, això no... Potser pensa que l'artista ho seguís a la falla per millorar el monument, però la comissió no ha pogut apegar a donar els diners perquè el monument estigui sencer, que és el que estava comentant el Rosco. Que no mos expliquem el que jo dic, i vaig a deixar aquesta escena per no ficar, i si aprenem un acord, jo la fique, el monument guanya, està més bé i després no el retireu? No sé. A mi m'agradaria que me pagara que se demana, Però jo per supost que diguera que no se'n porten res, perquè el que ha resultat, jo penso que a l'hora de, per exemple, a l'hora de l'exposició es posen aquí ninots que no tenen res que veure la falla, que després agarren, el posen allí, pam, pam, i a l'endemà és l'han portat a l'artista. Bueno, l'han portat a l'artista perquè s'ha alquilat. És que se'l pega molt més, no sé si aquí, per exemple, jo no sé de les pobles, però aquí tenien ja la costumissa de que el ninot indultat se vol portar a la falla. No n'hi ha una obligació de dir, no, el ninot és que és. No s'ha legislat, no ho han fet. Entonces no competim tots quals. Ja, però en aquest cas hi ha moltes, no sé, moltes coses. Jo dic que s'ha competència d'iniciativa estem barallant en ella en els artistes il·legals. Hi ha gent que en l'excusa del foc està visitant les falles. No està fent una competència il·legal i nosaltres estem aplicant als presidents perquè no contraten aquesta gent o que els obliguen a fer-se legals. Què fem? Això. Jo puc posar una idea. Que no entren en el concurs, que parli i que no entren en el concurs. Jo sé que al segon any l'artista li dirà, o te digues en regla no te contraten perquè l'artista diu el president. Perquè la comissió busca perdre, l'artista potser no busca perdre. I seria una manera de no adulterar la competició, però bueno, és el que hi ha. Tinc que el que partila la figura que la porta i guanya se la porta i el que te fa la falla. Jo tinc dos xavals al meu costat del taller, tot el dia venien cortines i de nit fan falles. I no paguen res, ni impostos ni res. Crec que no és correcte, però si es contrata la gent, doncs jo m'ha presentat en Junta local, us presentaré el tema, m'ho van dir els artistes legals deixant-la, vam posar el tema i a veure si hi ha impedents ficant aquí i d'aquesta manera no adulteren tant la competició. Però ja dic, això ja fica més cosa que juntes, és dir, senyores, això va ser així, a partir d'ara, no que es que guanya són 1.000 euros, però es queda en propietat de la Junta, després li té que fot, però se'l queda la Junta. T'evitaràs el que no vaig a pagar així, que torna allà, que pensa, que jo. Jo personalment, jugar no jugue. Jo igual ves que algun ninot, sí que és cert, i després me'l donen, però el que ha dit ell, pressupost no s'arriba. Si a mi me'l paguen, jo el donen, no, jo el faig per a la falla. A mi tampoc em pareix bé que jo faig una falla per cremar també. Jo he anat a cremar t'ho dic com a artística, sí. Vaig anar a una falla a cremar i no la vaig veure cremar, vaig anar perquè és que no quedava res. Entens? Entonces, això tenim que regular-ho tots. De quina forma no ho sé. I el que ha dit Manuel, i això voldria jo, fer cada any jo ho guardo un ninot, l'ha fet perquè he tingut ganes, no me l'han pagat i hem arribat